Os vamos a presentar a una profesora, doña Antonia Linde, y vamos a tratar un tema casi tan interesante como el de la mañana, que está referido al perfil criminológico del ciberdelincuente. Nos lo va a exponer doña Antonia Linde, que es profesora de criminología en la Universidad Abierta de Cataluña, en la UOC, desde el año 2010. También está haciendo y es profesora de un máster de ciberdelincuencia en la Pompeu Fabra y también está preparando un doctorado que termina este año en la Universidad de Lausanne, en Suiza. En principio, también ha participado en proyectos europeos como el Stadion Crime Victimation y el European Sourcebook. Ella va a hacer una exposición más o menos de 30-40 minutos sobre estas cuestiones y después abriremos un debate que esperamos que participéis porque el tema entendemos que tiene suficiente entidad de importancia y de interesante. Con lo cual, Antonia, cuando quieras. Bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí els presidents perquè sé que després de dinar ve un bajón monumental i fa molta mandra. Això és que fem jornades o xerrades o així, ho sabem. Com a ponents també ve el baixón i us agraeixo. Moltes gràcies, també volia donar les gràcies a l'organització de la jornada per convidar-me. Per mi, jo com deia la Sílvia, soc professora, per tant em dedico a l'àmbit acadèmic i per mi és molt interessant compartir una jornada amb gent, amb practitioners, podríem dir, gent que es dedica al món pràctic des de diferents vessants. Això ens ajuda també a la recerca i de vegades no és fàcil trobar aquests espais que ens donin una visió multidisciplinar, per dir-ho d'alguna manera, d'acord? Bé, m'han dit que això seria més fàcil, però no lo consigo. Perquè aquesta no és la meva presentació, que la tinc aquí. Perfecte. Bé, com us deia, soc criminòloga. I llavors els criminòlegs, quan el que se'm va demanar en aquesta jornada era que parlés d'una cosa tan àmplia com és el perfil del delinqüent, del ciberdelinqüent. Això quan es parla de perfils o profiling sempre té com una mena de vessant psicològica, no? Ens esperem que la gent ens parli una mica de les patologies psicològiques. En criminologia el que fem és bàsicament parlar de factors que influeixen a estar implicats o implicar-se a la delinqüència. Per aquests factors, evidentment, hi ha factors psicològics, però també tenim en compte d'altres factors com són factors familiars, sociològics, del context demogràfic, d'acord? Llavors jo parlaré sobretot de factors que conjuguen amb aquests perfils, amb aquests delinqüents i que els poden empujar, diguem, a estar implicats amb la delinqüència. Ja parteixo de la base de dir-vos que no hi ha un perfil del ciberdelinqüent, no us faré un profiling de aquests són els trets o els factors o les característiques del delinqüent ciberdelinqüent, de la mateixa manera que no hi ha un perfil per al delinqüent en el món físic, en contraposició al virtual. Hi ha una multiplicitat de fets o de conductes que evidentment porten a una multiplicitat de persones, d'infractors, i això suposa la dificultat de determinar un perfil únic. La dificultat de caracteritzar els ciberdelinqüents, igual que els delinqüents en el món real, diguem, per un cantó ve donat una mica per el que parlàvem amb el company de la sessió anterior, de la xifra negra, és a dir, no es coneixen molt pocs, a la ciberdelinqüència se sap que té una xifra més negra, més alta, xifra negra en el sentit
de delictes que es cometen i que no arriben a ser coneguts per les instàncies pues, policials, que no arriben mai a jutjat, que no són mai condemnats, la ciberdelinqüència, per la seva pròpia característiques com d'internet, com l'anonimat, per exemple, és molt més difícil detectar aquest tipus d'infractors. I també per una de les coses que s'ha comentat aquí també en aquesta taula és per la dificultat d'investigar aquests casos. Una vegada detectats, o denunciats, realment difícil enjutjar aquests infractors. Llavors, la meva ponència serà bàsicament us exposaré una mica els resultats de lo que les recerques han mostrat. A nivell d'informació sobre aquest sobre els delinqüents trobem bàsicament dos bases d'informació. Una és la informació que ens aporten les investigacions policials, d'acord, dels subjectes que han estat denunciats o que han estat detinguts per la policia. Les dades que es troben doncs, de condemna de ciberdelinqüents que han sigut condemnats i dades que s'han fet de recerca acadèmica que tenen bàsicament a veure amb les enquestes de victimització, a víctimes de ciberdelinqüència que donen informació sobre els autors i també amb algunes enquestes de delinqüència autorrevelada, per exemple, l'exemple bàsic és el delicte al ciberbullying, d'acord? Es passen enquestes de delinqüència autorrevelada o autorreportada als estudiants o adolescents d'una escola, de diverses escoles, i llavors aquí bueno, en el que se'ls pregunta has sigut autor, has fet mai o en l'últim any o de més has comet aquest tipus d'infraccions. Aquesta és la informació bàsica que tenim i de condemnats que s'han fet entrevistes i ens han donat informació. Llavors, us recalcava això perquè aquesta és, o sigui, totes les dades que presentaré tenen com a base això o informació que sabem de recerques policials o informació que venen d'estudis acadèmics, d'acord? Bé, la idea és impossible deslligar el hacker dels delictes en general, sobretot que ja veurem dels delictes econòmics. I és interessant veure com ha canviat aquesta figura al pas del temps. No? El hacker inicial, la idea aquesta cinematogràfica del hacker, com diu Fernando Miró, és l'individu que accedeix a sistemes informàtics aliens i pràcticament l'única motivació de repte personal, no? De trencar aquestes barreres dels sistemes. És el protagonista de les primeres formes de criminalitat informàtica, ja ho veurem més endavant, i es definia aquest primer hacker com el jove blanc, superdotat, el geni, no? que amb problemes d'adaptació que li feien doncs, volcar tot l'interès en el món de la tecnologia cibernètic i associar-se amb altres subjectes, d'altres hackers, que entre ells, per això també el recte, no? Entre ells s'anomenaven i hi havia rectes entre un i l'altre, el desafiament, diguem. I és curiós, jo havia preparat aquesta part de la presentació amb dos links d'una pel·lícula que el nostre company Joaquim Pelegrín ha comentat al principi, però és una de les primeres pel·lícules, una de les primeres imatges cinematogràfiques que tracten aquesta idea aquesta idea, diguem així, idíl·lica del hacker, no? Jo, si em permeteu, és un vídeo que dura dos minuts, o dos vídeos que duren dos minuts, i no sé, els sos. You're really into computers, huh? Yeah. What are you doing? Dialing into the school's computer. These are my grades.
That's none of your business. Can you erase this, no, please? No, it's too late. What are you doing? I'm changing your biology grade. No, I don't want you to do that. You're going to get me in trouble. No, nobody can find out. There, you just got to see. Now you don't have to go to summer school. Change it back. What? They can't possibly... I said change it back. Bé, aquesta és la imatge aquesta del nen que ben encarnat. Als professors no es fa tanta gràcia això, realment que et canviïn la nota. Però és una imatge inclús simpàtica, no? del Matthew Broderick, molt, molt jove, que té cara de mosquita morta, però bueno, és capaç de canviar una nota d'una manera com, bueno, com aquí no passa res. Tot i que està molt bé el personatge de la noia, perquè veu que allò no està bé, no? Realment li diu tal. Però el noi no vol que vagi al campament d'estiu perquè la vol tenir prop i també en dice mucho el chico. I llavors, un altre vídeo petit que reflexa també aquesta sensació de que no, de que no està fent res malament, és a dir, accedeix com a recta... We're in. It thinks I'm Vulcan. Hello. How can it ask you that? It'll ask you whatever it's programmed to ask you. You want to hear it talk? Yeah. I'll ask it how it feels. I'm fine. How are you? Excellent. It seems a long time. Can you explain the removal of your user account on June 23rd, 1973? You must have told it he died. People sometimes make mistakes. Yes, they do. How can I talk? It's not a real voice. This box just interprets signals from the computer and turns them into sound. Shall we play a game? Oh. Did we get this stuff? Yeah, weird, isn't it? Love to. How about mobile thermal computer? Prefer a good game or chess? Later. Let's play Global Thermal War. Fine. All right. Which side do you want? I'll be the Russians. Primary targets. Who should we know first? Let's see. How about Las Vegas? Las Vegas. Great. What next? Seattle. Yeah. Bé, m'interessava que veiéssiu aquesta part de la pel·lícula, primer perquè és una de les primeres imatges cinematogràfiques que es té diguem que d'un internet incipient, una mica dels mòdems telefònics encara, i d'aquesta imatge gairebé simpàtica que es tenia dels hackers, hacker entès com la persona que entra com a recta personal. Aquesta és una figura que també s'ha dit a la taula que ara es comença per alguns estats, i en el cas d'Espanya, a criminalitzar, perquè el simple accés a un sistema informàtic aliè ja està penalitzat. Bé, quan el ciberdelinqüent, si parlem així en general, podríem definir-ho, és tan heterogeni com qualsevol subjecte que comet un delicte utilitzant el ciberespai com a part essencial o central del delicte, d'acord? Està clar que això és un concepte ampli del ciberdelinqüent. No s'associa al ciberdelinqüent per la multiplicitat de conductes que es poden donar al ciberespai
amb una franja d'edat ni amb un extracte social. Si parlem de tots els delictes que podem trobar. Podem trobar doncs, des del jove ara, hacker que accedeix doncs, amb un sistema informàtic simplement per accedir, o el hacker que accedeix per extreure informació bancària o de la targeta de crèdit i cometre un frau, com podem trobar l'adult de 40 anys que utilitza les xarxes socials per assetjar qualsevol, o podem trobar també el treballador, l'insider, que es diu el treballador que, de 50 anys, que dintre de la seva empresa aprofita connectar-se allà per assetjar un menor o per demanar fotografies amb un menor. Per tant, ni l'edat, ni hi ha una edat franja, ni tan sols una franja estreta, i en quant a les partides en dominar la informàtica tampoc. El hacker pot tenir un coneixement de la informàtica més avançat, però el senyor, el treballador que està allà i que treballant des del lloc de treball està accedint a pàgines de pornografia, no necessita francament un coneixement massa ampli de la informàtica, diguem, no? Tot això comporta una impossibilitat d'establir una caracterització general, com deia, per la multiplicitat de delictes i la multiplicitat de subjectes que porten a aquest terme aquest tipus de conductes. Llavors, el que hem fet, bueno, com deia, clar, o sigui, la possibilitat d'establir un profiling general dels individus que comenten delictes al seu espai és impossible. Repeteixo, com és impossible establir un profile d'un perfil dels delinqüents que operen al món físic. Llavors, el que s'ha fet, el que ha fet amb molt bon criteri, crec jo, Fernando Miró, que és una de les persones que coneix la ciberdelinqüència a nivell criminològic i fenomenològic a Espanya, ha fet una classificació de tipus de delinqüents segons la motivació o el propòsit. I llavors ha englobat aquests tipus de delinqüents associant-los a propòsit a categories criminològiques de cibercrims. És a dir, fiquem les tipologies de ciberdelinqüents dintre d'una classificació de tipologies de delictes. D'acord? Llavors, ell ha diferenciat tres, que s'utilitzen, aquesta classificació s'utilitza sovint, ciberdelinqüents econòmics, els ciberdelinqüents polítics i els ciberdelinqüents socials o personals, diguem així. Llavors, com podeu imaginar, dintre de cada categoria, o sigui, no només hi ha diferència entre cada tipologia de delictes, sinó que dintre de cada categoria hi ha diferents perfils també, o diferents subjectes. Per exemple, no és el mateix amb delinqüents econòmics, doncs això, el hacker que accedeix per cometre un frau, que, no sé, doncs l'insider, la persona que treballa en una empresa que obté informació i que la ven a canvi de diners, d'una recompensa econòmica, d'acord? Els delictes que es donen a la xarxa es tracten bàsicament la majoria de delictes que el que s'anomenen delictes rèplica, és a dir, són delictes que ja existeixen al món físic, d'acord, o al món físic, sempre dic físic en contraposició virtual, però també es diu de delictes tradicionals, tot i que es modifiquen els perfils dels delinqüents. Ja veureu més endavant quins tipus de delicte o quins tipus de subjectes cometen delicte rèplica i quins delictes formen part, s'han creat per la pròpia extensió de les activitats socials a internet. No es pot separar, la veritat, els delictes o la majoria de delictes que es donen a la xarxa són delictes a caire econòmic i que estan relacionats amb el hacker. El hacker bàsicament actua de moltes eines, moltes actuacions, per exemple, doncs, busca vulnerabilitats per superar les barreres de sistemes o les xarxes o per accedir a un sistema o per a configurar una xarxa telemàtica de qualsevol altre tipus, interrompen i s'aturen servidors de sistemes, com veieu aquí, tot amb la finalitat d'obtenir un benefici econòmic i sigui propi perquè actua d'una manera en solitari o sí indirecta, perquè en realitat és un hacker que ha estat contractat per un grup organitzat o un hacker que ha estat contractat per un estat per atacar un altre estat, que això també passa, d'acord?
Quant a la conceptualització de hacker, us parlava al principi de l'evolució aquesta que hi ha hagut. Hi ha la conceptualització inicial, diguem, més estricta, que són experts en informàtica, que generalment estan apassionats per internet i les noves tecnologies i que busquen superar les barreres pel sol fet de que existeixen aquestes barreres. Però no tenen una finalitat delictiva. En el sentit, ells ho veuen com un repte, inclús justifiquen el fet de que accedir als sistemes, o sigui, burlar aquestes barreres, accedir a aquests sistemes no deixa de perfeccionar-lo, no? És a dir, jo accedeixo aquí, no el que necessito, no t'estic demanant res econòmic a canvi, però el que et demostro és que és vulnerable, per tant, el que tu faràs és millorar-ho. Això és una de les justificacions del hacker, diguem, no pur del hacker, aquesta visió inicial, no? Pues deia, entrar en el sistema informàtic, un repte tecnològic que millora el sistema, una finalitat, no un mitjà per enriquir-se, d'acord? Aquesta figura del hacker, que conté el concepte més ampli, que en realitat és un concepte de progressió del hacker o de canvi, incorpora els true hackers, que eren el concepte estricte, que van aparèixer als anys 60 i que eren aficionats a la informàtica i el que pretenien era pues, això, un repte, burlar el sistema i que justificaven com millorem el sistema realment. No? Per passar pels anys 60, la figura del hardware hacker, que van desenvolupar alguns dels equips tecnològics més importants, d'acord? I els game hackers, que és l'època, els anys 80, de tots els jocs i aplicacions per jocs a internet. Això dona pas a la figura del hacker cracker. D'acord? El hacker cracker va aparèixer, va ser un nom que se'ls va donar alguns hackers pels propis hackers i per designar aquelles persones que accedien a sistemes informàtics per extreuen informació, per robar informació rellevant i que causaven dany i sempre bàsicament amb una finalitat econòmica. Que aquesta era la diferència amb el hacker pur del que parlàvem abans. Són usuaris generalment joves que comencen a realitzar aquestes activitats perquè tenen coneixements bàsics, no són experts en informàtica, com podria ser el concepte de hacker form originari, diguem, i aprofiten bàsicament programes i aplicacions senzilles que corren por ahí, que moltes vegades ells no són conscients que diguem que així, que les cagades que cometen té a veure moltes vegades amb el fet de que no coneixen bé els sistemes informàtics. Realitzen els atacs, generalment, després de triar les víctimes per atzar i, com deia, aprofiten programes i scripts bàsics. Quan als ciberdelinqüents econòmics existeix també la figura de l'insider, que és aquell individu que és el temor de les empreses, és el pànico de les empreses, això, que és aquell individu que aprofita una posició que té dintre d'una empresa, una institució, realitza un atac contra aquesta. Són aquests personatges, aquests individus que centra en l'activitat en tot el que és la violació de dades, mitjançant qualsevol forma o de destrucció, modificació o accés a l'IE amb una finalitat econòmica. D'acord amb aquest, entrarien, diguem, aquells que treuen una informació de l'empresa, rellevant, suposadament, i demanen un intercanvi econòmic, o són aquells que simplement també ho fan per venjança i llavors, bueno, l'empresa, no sé, jo sé que o no estic bé o sé que m'acomiadaran i llavors jo tinc aquí informació de cara a anar a una altra empresa, forma una mica de l'espionatge intern. Aquests subjectes tenen una alta probabilitat de que passin desapercebuts, evidentment, perquè són poc sospitosos i representa també un més risc que els atacs externs. Bàsicament perquè coneixen quina és la informació sensible de l'empresa, la tenen més a l'abast i coneixen, bueno, les habilitats de l'empresa, d'acord? Els delinqüents econòmics trobem els grups organitzats. Es pot dir que la ciberdelinqüència econòmica ha passat de ser
Una infracció realitzada per al hacker aquest inadaptat a convertir-se en un crim organitzat a nivell transnacional, del que s'ha parlat molt avui. Això significa que els delictes econòmics, els ciberdelictes econòmics han adquirit unes dimensions importants amb unes conseqüències de tenuositat, diguem, més rellevants. I bé, simplement els grups organitzats aprofiten, és l'aprofitament de les TICs per facilitar la comissió de delictes com els que s'han anomenat aquí, tràfic de secret empresarial obtingut per internet, l'extorsió i el ciberfrau, el blanqueig de diners per mitjà dels sistemes de pagament online, la distribució il·legal de material per mitjà d'internet, com la pornografia, per exemple, i l'ús d'internet com a mercat de la venda il·legal de productes falsificats o de drogues farmacèutiques. En quant a les tipologies de cibergrups organitzats, William va fer una recerca en la que va fer dos categories i ell considerava que a les xarxes podíem trobar dos tipus d'organitzacions criminals. Una eren les organitzacions tradicionals, doncs la màfia russa, la italiana, les triades xineses i el yakuza, que simplement ells ja tenien una activitat en el món físic, però que aprofiten totes les avantatges, diguem-ho així, pels delinqüents que dona els delictes per mitjà d'internet. I després trobem les bandes organitzades, que són el conjunt de hackers, que s'uneixen, s'organitzen en grups per delinquir, doncs, pues, per cometre fraus a gran escala. D'acord? També es parla, perquè és nombrosa, la figura dels les cibermules, que diuen. Purament no són autors del delicte, en tant que són col·laboradors, perquè són persones que s'encarreguen de recol·lectar els beneficis econòmics que dona determinades activitats criminals i envien sempre per mitjans segurs a l'autor del delicte, en cas que sigui doncs, una persona concreta, o moltes vegades són contractats per organitzacions criminals per fer aquest traspàs, diguem, econòmic dels beneficis obtinguts. En quant als ciberdelinqüents econòmics, haig de dir que, com a perfil, dic sempre en base a resultats que ens aporta la recerca. Hi ha una recerca, la investigació de Yale Zio, que van portar a terme Benson i Simpson recentment, diguem, amb recerca, 2009 és molt recent, i ells el que van fer és van revisar sentències de diferents tipus de delictes econòmics que s'havien portat a terme en diferents llocs dels Estats Units, és una recerca de dades dels Estats Units, i obtreu una mena de perfil o de conclusió de tots els subjectes que van estudiar, que els aquí teniu. Eren majoritàriament homes, d'edat mitjana més elevada que el delinqüent comú, d'acord? Una de les coses que es diu del delinqüent comú econòmic, si partim aquí, posem davant d'una mica el delicte de coll blanc, que es diu, és que tenen una franja d'edat estreta, joves generalment, no? Aquí entra la discussió de per què els joves delinqueixen més que no, però el pic, diguem, està entre els 20 i els 35 anys, d'acord? El perfil del ciberdelinqüent econòmic, en quant a l'edat, correspon a una edat més elevada. Provenen d'un entorn social i demogràfic diferent als delinqüents comuns, evidentment demogràfic perquè pot ser a tot arreu, i un entorn social perquè molts tipus de delinqüents econòmics en l'àmbit físic es relacionen amb un entorn social degradat, diguem-ho així. En aquest cas no és així. Són amb major probabilitat casats i amb una llar propi i econòmicament estables. Tenen un nivell educatiu superior a la població general i també al delinqüent comú. I no són desempleats, tenen feina. Vull dir que no entraria aquí allò de... em dedico a una activitat il·legal per enriquir-me per dificultats econòmiques. Tampoc passa això necessàriament a la violència, a la delinqüència econòmica física, però en aquest cas segur que no.
no presenten la responsabilitat social i l'estatus del delinqüent de coll blanc, d'acord? Tampoc és aquest perfil. Presenten una elevada autoestima, que això és molt, molt comú a molts delinqüents econòmics, i ells, per suposat, no s'autoconceptuen com a delinqüents. D'acord? Aquests són els resultats d'una de les recerques que s'ha fet més importants respecte al perfil dels delinqüents socioeconòmics. Quant a els delinqüents polítics, que comenten delites que podríem englobar dintre de la delinqüència política, els cibercriminals que actuen amb una finalitat política o ideològica, podem trobar diverses activitats. En trobem el ciberactivisme, que és molt habitual, que és una cosa que s'està penalitzant els atacs de DOS, de bloqueig de servidors. El ciberhate, que és el típic que en pàgines web fa difusió d'odi racial. La ciberguerra, que són atacs generalment portats a terme per hackers contratats per estats per atacar d'altres estats, i el ciberterrorisme, que el que fa és utilitzar les vies d'internet, d'expansió d'internet, i arribar a tothom per difondre les motivacions de la seva causa o el seu propòsit, per captar membres per a l'organització o per preparar nous atemptats, d'acord? D'aquí s'exclou el cracker, que actua amb una finalitat ideològica. D'acord? Aquí hi ha un debat que ha sortit a la taula, el fet de fins a quin punt es criminalitza això. Hi ha una tendència per part dels estats a criminalitzar el simple accés a un sistema informàtic, que no és... Crec que el Ponent posava l'exemple de que tu pots contractar algú i dir, escolta, mira, perquè jo crec que tinc un virus, i llavors que aquella persona diu, jo no puc accedir perquè això és un delicte, m'has de donar una autorització. Llavors, dintre d'aquestes tipologies que trobem, no s'han considerat, perquè s'intenten fer classificacions generals, no tenint en compte la legislació de cada país, perquè això ja és un altre tema, com això regula legalment, i llavors aquí no entraria la figura del hacker, que accedeix com a repte personal però que no té no comet cap delicte perquè no pretén enriquir-se, diguem, no? Ni enriquir-se ni destruir una pàgina web d'una empresa, no pretén cometre danys, diguem. Com vaig de temps? Bien. 5 minuts. Com? Més o menys. Vale, sí. Jo sempre hago lo mismo. Vale, doncs, dintre d'aquestes tipologies també Miró fa una tipologia molt interessant, que és simplement grups organitzats. Aquí trobem que es dediquen tant al ciberactivisme com al ciberterrorisme. Una característica és que són agrupacions, tant una com l'altra, que no s'organitzen, en diferència del món físic. No es diferencien, són cèdules horitzontals, d'acord? No hi ha una jerarquia vertical, i llavors el que fan, l'únic ordre jeràrquic que hi ha és el missatge concret que hi ha darrere d'això, ideològic, i que a partir d'aquí això, aquest missatge passa a tots els membres i que ells actuen cada un a la seva, diguem, d'acord? No hi ha una jerarquia vertical com pot haver-hi amb els grups organitzats amb el món físic. Aquesta manera d'actuar és la típica manera d'Al-Qaeda i d'Anonymous, que ara no entraré, que és un grup important de ciberactivistes. Els ciberactivistes en concret solen ser un grup obert i indefinit de persones que tenen coneixements informàtics, alguns, però d'altres tenen coneixement molt iniciat, d'acord? Generalment són joves i units per conviccions ideològiques antisistema i contràries a les restriccions d'internet. Aquests grups tenen molta tirada perquè tenen punts forts. Un és el fàcil que és la substituïbilitat dels membres, d'acord? No són un cos tancat, sinó que mañana se van 4, però passau puedo tener 5, d'acord? Llavors això genera que el grup es mantingui viu, no? Que no sigui fàcil desmantelar-lo, diguem, d'acord? I una altra cosa interessant també és que resulta, perquè els hi donen força, és que resulta molt atractiu
pels joves. És a dir, els joves han nascut una mica amb l'era, els que han nascut amb l'era d'internet, i aquesta idea de les interrelacions a nivell mundial. Llavors, la idea aquesta d'un internet amb censures limitada no els hi atrau gaire, d'acord? És molt atractiu allò de dir, oye, jo que tot corre per internet, jo, perquè han crescut amb aquesta era, d'acord? Llavors, són un grup nombrós, per dir-ho així. I després hi havia els grups organitzats i després l'individu que actua bàsicament sense cap relació organitzativa, d'acord? Aquí trobem el cyberhacker, que és el típic que penja delictes a pàgines web i missatges d'odi sense que això sigui organitzat, diguem, per un grup, i el hacker activista que ataca les webs per ell mateix, d'acord? Vull dir que dintre les tipologies i característiques dels ciberdelinqüents polítics trobem grups organitzats i trobem també persones que actuen a la seva de manera individual. Ciberdelinqüents socials. Bé, o personals també, diguem, o sigui, es parla de delictes socials i de delictes personal. Bé, hi ha hagut els últims anys, com tots sabeu, una expansió tremenda d'internet, i això genera noves formes d'establir relacions socials i diguem que hi ha una revolució de la comunicació interpersonal, Això té com a conseqüència un augment del catàleg de comportaments criminals, està clar, i incrementant els danys. Hi ha un increment, sembla dir, quantitatiu, en el sentit de que l'exposició al risc o la disponibilitat al mitjà per cometre un delicte és més gran, per tant té sentit, per això preguntava al Rubén Mora com ho registrava això la policia, té sentit que ja augmenta la quantitat, però també augmenta la qualitat, diguem, perquè són delictes més que comporten un dany major, no? Hi ha, aquí ja veurem, però els delictes personals en el món físic requerien una presència física, és a dir, un contacte físic, en el virtual això no és necessari, i per tant hi ha més possibilitats, o sigui, és molt més difícil, doncs, per patir una agressió sexual, trobar-te amb algú, t'has de creuar amb algú o tenir contacte amb algú, o algú que llança un missatge d'assetjament a un menor, i llavors la possibilitat ho llança 40.000, i llavors la possibilitat de que aquelles víctimes responguin, tot i que siguin 4%, serà el nombre molt més alt de la possibilitat que hagués pogut l'autor tenir una víctima a nivell físic, no? Trobar-se amb una víctima a nivell físic. Inclou delinqüents amb motivacions molt diferents, això com en tots els delictes o classificacions de delictes, doncs hi ha motivació d'odi, una motivació de venjança, motivació sexual, que veurem més endavant ràpidament. I bé, bueno, els menors també, que és el bon problema, per això tenen un pes important aquests delictes socials, els menors també poden ser subjectes actius, d'acord? Per exemple, el sexting o el ciberbullying. El ciberbullying podríem dir que és un delicte rèplica, és a dir, ja existeix el bullying, l'assetjament en el món físic, però el sexting és una cosa que ha sorgit, és un delicte, diguem, propi de les xarxes, de les TIC, diguem així, d'acord? En quant als ciberdelinqüents socials, faré una mica així com de perfil, o aportaré dades que han aportat les recerques de les figures més importants, tres figures bàsiques que són les que preocupen, o bàsicament les que s'han fet, suposadament, com que són les que preocupen més, amb les que s'ha fet més recerca, diguem-ho així, El ciberestalgui és la persona, l'individu que assetja continuadament a una persona amb sol·licituds permanents de contacte que la víctima rebutja de manera continuada, d'acord? Solen ser homes solters amb feina, que tenen coneixements mitjans o alts d'informàtica i d'una edat mitjana d'uns 40 anys. Aquest és un dels perfils generalitzats que s'ha trobat a totes les recerques. Hi ha una recerca que és la més, no diria la més interessant, però una de les més importants, que és la recerca de McFarlane Bozic del 2003, que fa una classificació segons la motivació del cyberstalker. Ell parla del venjatiu,
d'acord? Aquell que actua, que assetja amb una intenció, amb una motivació de venjança, és reconegut com la forma més violenta. És a dir, que aquesta recerca es fa analitzant, passant enquestes de victimització a víctimes. És a dir, aquesta és la informació que se'ls demana a les víctimes respecte a l'assetjament o l'autor o el contacte que han tingut amb ells. Es reconeix com la forma més violenta. Generalment, aquest tipus de persones tenen antecedents delictius al mateix tipus de delicte tradicionalment en el món físic. Solen tenir un nivell del maneig de les tecnologies utilitzar àmpliament alta, utilitzar una àmplia varietat de mètodes, des de suplantar la identitat, enviar allaus de mails a la víctima, i amb freqüència presenten alguna patologia mental. No? Les víctimes aquí manifestaven el fet de que tenien missatges que eren una mica il·lògics, que no tenien un discurs lògic-psicològic. Una segona categoria és la categoria del civil acusador integral, que tenen com a objectiu molestar i irritar les víctimes sense cap intenció de mantenir-hi cap tipus de relació sentimental, d'acord? Tenen un nivell mitjà-alt del maneig d'internet i, a diferència dels venjatius, no solen tenir antecedents delictius ni patologies mentals. Per últim, el ciberacusador íntim, que tenen com a objectiu establir una relació, que sí que volen una relació íntima amb les víctimes i que solen contactar per correu electrònic o sobretot per les webs de cites. Tenen un nivell de maneig que varia des de molt bàsic a avançat, i un avantatge aquí entraria una mica trobant dues distincions, que és el ex-intimate, o sigui el que era parella o conegut i que vol tornar, com que vol contactar, vol una relació íntima, el que fa és assetja la víctima perquè torni amb ell per tenir una relació, tornar a aquesta relació, o els que són persones desconegudes que busquen una relació però que no tenen a veure amb relacions anteriors, diguem, o que no havien establert una relació anterior. I per últim, el col·lectiu, que és quan dues persones o més assetgen d'una manera amb una víctima utilitzant mitjans tecnològics, d'acord? Tenen coneixements molt amplis a la informàtica i emprenen tècniques molt diverses per assetjar les víctimes. Actuen, realment investiguen molt, fan moltes accions de recerca a la víctima, la segueixen. Aquí entra sobretot el que s'anomena el corporate cyberstalking, que és el cas en què un individu critica o posa manifest a les xarxes, critica l'activitat que fa una empresa, i llavors aquesta empresa el que fa és, bueno, intenta l'assetja, intentant, doncs, això, suplantar la identitat i desacreditar-la o criticar-la d'una altra manera, d'acord? Per últim, el cibergrooming, que és la persona, és un tema que preocupa molt, aquest. Cibergrooming és la persona adulta que porta a terme una sèrie de conductes i accions amb l'objectiu de guanyar-se la confiança d'un menor d'edat, creant una connexió emocional per guanyar-se així la confiança amb ell mateix, per tal de dissuadir les inhibicions naturals d'un menor i poder abusar sexualment d'ells, el que seria l'assetjament sexual de menors. Internet ha augmentat també les possibilitats d'aquells que siguin potencials assetjadors arribin a ser-ho. Hi ha recerques que diuen que hi ha una correlació entre el factor d'aïllament, cosa que està molt present dintre dels ciberdelinqüents, amb una sexualitat compulsiva, d'acord? I per tant, això suposa un increment del número de possibles víctimes. El cibergrooming selecciona les víctimes potencial més vulnerables, no les selecciona aleatòriament, sinó evidentment primer selecciona víctimes i les estudia molt bé. Quan contacta amb elles fa que els expliquin si tenen problemes familiars, a l'escola, si es senten tristes, han tingut decepcions amoroses, i a més no és una selecció aleatòria, sinó estudiada, d'acord? Presento la investigació de Young, que la informació la treu d'entrevistes a 22 agressors sexuals. L'activitat delictiva és fruit del cibergrooming, és fruit de la necessitat d'escapar de la soledat, de la solitud o de la dificultat d'establir relacions socials, o presenten una baixa autoestima.
però no hi ha aquí la necessitat d'exercir un poder o el domini sobre la víctima, cosa que sí que és present en el cas dels agressors sexuals en l'espai físic, d'acord? En realitat, la majoria no tenen una intenció de dur a terme les seves fantasies i la major part dels casos es tracta d'individus, majoritàriament homes, que molesten a menors per internet. Són generalment homes d'edat avançada amb el desig de realitzar fantasies sexuals amb menors, amb joves. Presenten més baix índex de desviació sexual, d'acord, menys distorsions cognitives i són més empàtics, que abans es parlava d'empatia amb les víctimes, són més empàtics amb les seves víctimes, presenten més autocontrol i menys impulsivitat que els agressors sexuals a l'espai físic, d'acord? Així que des del punt de vista criminològic s'ha de dir que el ciberacompanyament és menys peligrós que l'agressor sexual. Tot i així, Espanya ha tingut una tipificació concreta a l'online grooming perquè es percep com un perill sobredimensionat. El que sí que és cert és que, tot i que el cibergroomer presenta una patologia menys perillosa, el que deia abans, no? El groomer físic, diguem, requereix un contacte físic, d'acord? I això és més difícil. I més ara, doncs, els contactes, doncs, amb, no sé, des de professors, contactes amb, també amb familiars, que moltes agressions sexuals venen dintre de la família, i amb internet aquest contacte, la possibilitat de contactar molts infants és molt elevada, es dimensiona. Per tant, d'aquí aquesta preocupació de regular-lo expressament, d'acord? I per últim parlaré del ciberbullying, que també està tenint una repercussió social important. Les dades diuen que la majoria dels estudis situen la prevalència dels agressors entre un 4 i un 18. Veieu que la franja, depenent d'on és l'estudi, de quina franja d'estudiants. A Espanya, el Defensor del Poble va publicar el 2009 dades a Espanya, es considera que el 5,8 dels enquestats eren agressors de bullying. Mason el 2008 amb una recerca fa una distinció, que és una distinció que s'utilitza comúment, que són els proactius, aquells que cometen atacs per aconseguir una finalitat, i els reactius, que agredeixen com a resposta a una provocació o agressió o amenaça. Es troben sobretot en els cursos de segon i tercer de secundària, que també succeeix al bullying tradicional. La majoria d'investigacions revelen que els nens solen ser més agressors que les nenes, d'acord? Però hi ha estudis també que diuen que de ciberbullying, que diuen que en realitat alguns estudis manifesten que les nenes són més agressores i d'altres que hi ha una igualtat. Això probablement té molt a veure amb que les agressions que es donen en l'àmbit de ciber tenen molt a veure amb tot el tema psicològic i emocional, que si amenaces, tot. I això, almenys les enquestes que s'han fet amb el bullying físic, sempre donen que les dones, les nenes, són més propenses a exercir aquest tipus de violència que els nens. Per tant, com que internet rastreu una mica la violència, no la física, no es pot donar una bufetada per internet, més a les amenaces i aquest tema d'agressions, té una mica de sentit que alguns estudis hagin donat aquest resultat. I factors, ja acabo, els factors de risc associats que revelen, que posen de manifest la propensió a agredir, és tenir una percepció favorable sobre les conductes d'assetjament escolar, tenir coneixements específics d'internet, ser usuari freqüent d'internet, per una mena d'exposició, tenir accés a un ordinador privat. Una de les actuacions de prevenció que generalment es dona als pares és el fet, perquè molts estudis revelen que aquells nanos, tant per víctimes com per autors, que aquells nanos que tenen l'ordinador fora de la vista dels pares, és a dir, que estan a la seva habitació, cometen més delictes i són més víctimes. Per tant, una de les coses que recomana és que els
tu puguis veure que, no sé, que li posis una tauleta allò a la taula del menjador i que el nano es posi allà a internet. És la manera de controlar, diguem. I com deia, utilitzar internet a llocs sense vigilància de tercers. Aquí teniu les referències perquè li interessi i bueno, gràcies per la vostra atenció. M'he passat. Moltes gràcies, Antònia. M'he passat. No, crec que ha anat molt bé, no solament provar el perfil criminològic, sinó les tipologies, no?, que també existen en quant a los ciberdelincuentes. Bueno, nos gustaría ahora, nos queda todavía un poco de espacio para quien quiera hacer alguna pregunta, aclaración, sugerencia, os pasamos la palabra. A ver. Sí, mira. Hola. Ara sí. Vale. Hola, jo em dic Cristian i sóc estudiant de la UAB, de Criminologia de tercer. Vam coincidir fa uns anys, primer. La meva pregunta, no sé com enfocar-la molt bé, però faré una mica d'explicació. Jo recordo llegint a Fernando Miró i comentava de l'aplicació de la teoria d'activitats rutinàries, no?, a l'espai cibernètic. Llavors, per exemple, trobem que, bueno, existeix una oportunitat, no?, és un món desconegut, on hi ha víctimes anònimes, etcètera, etcètera. I llavors s'aprofita d'aquesta manera l'oportunitat, una víctima vulnerable, entre cometes, i la motivació d'infractor, no?, per cometre delictes. Llavors jo aquí penso, val... Falta una cosa. Falta un element més? Falta una cosa, que és el control. Ha d'haver-hi control, la motivació, l'espai, l'oportunitat, i ha d'haver-hi la falta, la manca del vigilante. Això, és a dir, és veritat, la manca del vigilant. Llavors, a veure, al món físic, no?, trobem que, per exemple, a nivell policial, per això vull enfocar la pregunta des d'aquí, Molt bé. A nivell policial trobem que, bueno, es poden enviar, si un delicte físic, no?, un robatori, per exemple, podem trobar, doncs, un escenari, no hi ha llums, no hi ha càmeres, per exemple, no?, i podem trobar, doncs, una víctima protegida, un infractor motivat, aquí la policia pot intervenir, no?, o prevenir des de patrulles, o instal·lació de càmeres, etc. Val, com la policia pot... una pregunta així genèrica, quines eines té per intervenir o prevenir o controlar, sent un agent, no?, que estigui allà pendent en el món cibernètic, en conductes que, per exemple, veig una distinció, i aquí va el segon part, entre, per exemple, alguns casos com ciberbullying, en què realment infractor i víctima es coneixen o hi ha una connexió amb el món real, i la majoria de casos poden ser coneguts, per tant és molt més fàcil intervenir en aquests casos, que en altres, en què són, per exemple, fraus o altres conductes delictives, que són puntuals, en què la víctima s'escolleix aleatòriament o se l'envia un correu aleatòriament i realment a l'infractor no li importa, ni la coneix, ni tindrà mai una connexió. Llavors la meva pregunta és, actualment, per exemple, en Espanya o a Catalunya, amb els Mossos d'Esquadra, hi ha preparació, hi ha coneixement per poder intervenir en aquests casos en què hi ha aquesta desconnexió entre delinqüent i víctima? I la segona pregunta en relació amb... si hi ha un perfil de víctima, també igual que d'infractors ja diferent, si hi ha també una distinció de tipologies de víctima, perquè jo crec que sí. Molt bé. Mira, en quant a la primera pregunta, no sé si estaves a la primera part de la sessió, perquè hi havia... No, és que he faltat. És que hi havia un mosso que t'hagués contestat això, que és el cap de la vida informàtica. Si no, té opinió com a acadèmic. Clar, i llavors... Bueno, jo crec que és molt difícil perseguir un delicte, o sigui, ja els delictes al món físic de vegades són molt difícils de perseguir. Llavors, clar, el Rubén Mora posava de manifest això, o sigui, a part dels mitjans, lo difícil que és d'identificar aquest tipus de víctimes. Llavors, jo crec que des del punt de vista policial realment és molt difícil, d'acord? Però que dic que també, o sigui, suposadament també és difícil investigar sobre els delictes físics, doncs no ho vull ni imaginar. Jo suposo, jo sempre al meu cap tinc la idea aquella o l'esperança que dintre dels cossos de seguretat que hi hagin cracs de la tecnologia, perquè si no... Saps? O sigui, no és una cosa que no li he preguntat al Rubén, que jo parlarem, però dic, bueno, la meva idea és allò d'han d'estar els millors perquè si no serà impossible, d'acord? Llavors crec que dificultats moltes se'n troben i en Rubén les ha posat de manifest avui. I després la víctima, clar,
Jo, a mi amb aquesta presentació se'm demanava el perfil del delinqüent, però jo he treballat també molt amb el... bueno, he treballat molt, com que em dic, dono classes de cibercriminalitat, doncs estudiem evidentment també les víctimes. Llavors, clar, de cara a les víctimes, si parles de prevenció, sempre es parlen de dos àmbits de prevenció, d'acord? Es parla de l'àmbit de prevenció actiu i el passiu, no? L'actiu té a veure una mica amb la primera ponència, no? És a dir, tots els instruments o tots els programes que pots afegir al teu dispositiu per bloquejar les possibles entrades o de les vulneracions del teu sistema, no? I llavors aquí entraríem, doncs, amb experts informàtics que estan allà elaborant programes o eines per intentar evitar això. I després ja, que és el punt de vista criminològic, ens interessa molt tot el tema de la prevenció activa. És a dir, a mi la meva informació no me la traurà ningú si no la fico a la xarxa. D'acord? I llavors això, hi ha una conscienciació, s'ha de conscienciar de dir, escolteu, penseu que quan fiqueu una informació a la xarxa, aquesta informació ja ens ha quedat clar que ja no hi ha manera de controlar-la. Llavors l'única manera de controlar és no exposo al risc determinats béns personals que jo no vull posar, però sigui per la intimitat, per el que sigui. Llavors és l'única manera, i també s'ha parlat aquesta taula al dematí, bueno, la idea de conscienciar la gent, conscienciar els joves que crec que li donen, que no veuen la base d'aquest tipus de risc, a posar fotos, a posar informació i de les conseqüències que té això. Llavors l'únic que podem fer per evitar és la possible víctima, o sigui l'usuari, intentar posar a disposició la menor de les informacions possibles. Són les úniques vies de prevenció de les que es parla ara, d'acord? No sé si he respost. No, està bé, perquè volia un comentari. Simplement una intervenció, no sabia com focalitzar una pregunta, per tant. Molt bé, està, gràcies. Està bé. Merci. Vale. A la Praia. Hola, bona tarda. Bueno, jo anava no a preguntar, perquè més o menys era el mateix, però com que he vist que la resposta no era exactament... Jo et volia dir, hi ha un perfil de víctima en el cas dels menors, o bé qualsevol menor pot ser víctima d'un d'aquests atacs? No, bé, amb els perfils de víctima passa el mateix una mica que amb el perfil del delinqüent. D'acord. El que sí, per exemple, amb el bullying o el ciberbullying, el que sí que se sap, el que passa és que sempre hi ha aquesta discussió entre si és un perfil, característiques pròpies o són conseqüències de l'assetjament. D'acord? Perquè, clar, quan parlem de víctimes, parlem de... Quan tu estudies una víctima, suposa que ja ha sigut víctima, ja ha sigut objecte d'aquest atac. I llavors, quan tu estudies, per exemple, psicològica, no psicològicament, estudies el perfil amb els factors que presenta, siguin psicològics, familiars i demés, llavors ja estan, o sigui, ja trobes aquests factors en aquí. I una de les coses que ens preguntem quan s'explica el tema del perfil o de les característiques que presenta la víctima és que no saps si moltes de les característiques que presenta, per exemple, baja autoestima. Oiga, ¿tenía usted baja autoestima antes o es una conseqüència de que hagi estat d'allò d'assetjament, no? Llavors, un perfil, no hi ha un perfil, sinó no, hi ha perfil depenent del tipus de delicte, saps? Per exemple, en una jornada fèiem també així de delictes econòmics i Jan Van Dijk va presentar una recerca que era mixta, així quantitativa i qualitativa, i ell va fer una entrevistes en profunditat amb un grup d'homes majoritàriament, o crec que totalment, que havien caigut en aquesta estafa de les cartes nigerianes, d'acord? I llavors hi havia perfils, podies determinar algun factor comú, no? Però hi havia perfils diversos, per exemple, a nivell cultural, diferent. A domini de les TICs, diferent. Hi havia criteris, per exemple, doncs eren homes sols, d'una edat més avançada, d'acord? I sí que pots fer un sac d'algun factor que conflueix, però no hi ha un perfil, hi ha tant perfils com delictes, passa una mica com el que passa és que amb el delinqüent sempre es diu allò de l'ocasió ha fet ladrón, no? I llavors amb molts delictes, que és el que passa una mica amb internet. El món físic és com et trobes més amb la teva realitat, no? Però sempre es diu allò de
perquè fins al moment les teories criminològiques parlaven sempre de què és el que fa que la gent cometi delictes, no? I llavors en un moment apareix la teoria del control i que el que deia és que és poder el que s'ha de preguntar és que què és el que fa que la gent no cometi delictes, no? I una de les coses que era el control, d'acord? Un control, parlaven d'un control intern que té a veure amb d'altres coses, però parlaven del control extern, no? O sigui, un exemple aquest de dir, bueno, quanta gent dels que estem aquí, que diguem que bueno, som gent decent, si ara anem a un lavabo i trobem una billetera així i obrim i té molta pasta, no? Quants ens ho quedarem i, o quants no ens ho quedarem, d'acord? I llavors era la idea. Llavors, a internet, quan tu tens allà el món obert, les possibilitats aquesta de l'ocasió, hi ha moltes ocasions per a fer un ladrón, saps? Aquest és el problema. I llavors, clar, potencials víctimes. En la víctima hi ha la, bueno, també se sap que hi ha determinades característiques que condueixen més a ser víctima, bueno, doncs per exemple, no sé, clar, víctima de que robin, si passes per una plaça que no hi ha llum, si és noia, si és petitona, si està, doncs probablement és més elevada que si passa un tiarrón per una plaça que té il·luminat i que és una mica el control formal que pot venir de la policia, per exemple, que no pot estar tot arreu, evidentment, i el control informal, no? És a dir, el control, no sé, el control del barri, vius en un barri, doncs, escolta'm, jo què sé, o el control, que de vegades no passa, però el control de dir, jo què sé, et peguen un tirón del bolso i almenys pots gritar, el ladrón, el ladrón, i igual surt algú que el para. Això a internet no passa, d'acord? Bé, sí, no, m'agradaria afegir a la col·lació de la resposta que li has donat, que a part de la investigació policial, que evidentment tenen que estar formats per megacracs i ser eficaç, però al final tot això ha d'anar amb un jutjat. Perquè de fet, per moltes proves que tinguin, si al final això no s'enjudicia i es condemna amb sentència i al final ferma, amb la dificultat de trobar les proves, exactament. Bueno, això ja ni en parlem, però clar, això no clar. Servirà de res, per la qual cracs a fiscalia, cracs al jutjat i mecanismes àgils judicials, perquè és el que deien, entre que demano la prova a la comissió rogatòria, bé, torna, me la miro i m'hi penso, o sigui, el que comença el delicte ja ha canviat d'objecte i ja n'ha fet 10 més. Clar. No, aquesta és la principal de problemàtica, clar. Bueno, alguna pregunta més? Sí. Mira, sisplau. Aquí. Bueno, és un comentari en referència al delicte del cyberstalking. Doncs que, bueno, que jo crec que s'ha una mica frivolitzat, perquè bueno, jo he llegit moltes sentències del stalking que parlen de que perquè haver-hi delicte la víctima té que haver estat afectada en la seva vida, perquè estem moltes conductes que podríem dir stalking, per exemple enviar 4 o 5 emails o i més 4 o 5 SMS a la teva exparella, si no li provoquen cap canvi a la seva conducta queden fora de l'àmbit penal. Llavors jo he vist que hi ha moltes denúncies de stalking però que realment que són una persona que fa 6 mesos va enviar això 15 mails a una altra persona, a la seva exparella, i que aquestes bueno, queden totalment fora de l'àmbit penal. Que es frivolitza una mica amb el tema d'assetjament i que bueno, sap acotar molt bé el que és un delicte i el que era fora de l'àmbit penal. Sí, totalment d'acord. I a més, moltes vegades jo entenc que per definir què és un delicte o no, la frontera és com definir la majoria d'edat penal també, no? Un dia abans, un dia després, però s'ha de posar un límit. Això passa per exemple amb el bullying, que quins criteris s'utilitzen. Per exemple, un dels criteris per classificar-lo de bullying és que sigui repetitiu, d'acord? L'agressió sigui repetitiva. Clar, i llavors, bueno, què és? Perquè si no, si ha sigut una vegada puntual, no es considera una qüestió de bullying, sinó que es considera una qüestió d'un moment, d'un atac violent. Clar, aquesta hi ha la discussió, és què considero reiteradament, en realitat el que es pretén, el que es hauria pretendre és que reiteradament, dos vegades, una, tres, suposa que el criteri de reiteradament ha de valorar-se en funció de les conseqüències psicològiques, que ja no et dic físiques, psicològiques que tingui per la víctima. I això una persona
bueno, que amb un atac ja li crea uns danys psicològics importants, amb un atac pot ser 4, però clar, on poses el límit? D'acord? Jo estic totalment d'acord amb tu, sí, clar, clar. S'entén que diuen canvis fonamentals en la vida de la víctima. Bueno, que hagin afectat greument el teu modus de vida. Ha tingut que canviar de domicili, ha tingut que canviar de telèfon, que no és una persona alegre, ara sí, persona trista. No, dic que el Tribunal Suprem amb una recent sentència ha dit això, més que els cops, que clar, per una persona 3 es quedarà feta pols, per l'altra 10... Exactament. Repetitiu no diu res qualitatiu. Tindrà que modificar el teu sistema de vida. Clar. No? Alguns el modificaran amb 2 cops i els altres amb 10. Però té que ser una modificació de... Per aquí hi ha dos vessants. Una de dir, bueno, com demostro que he modificat la meva vida, igual, no? Com demostro. Suposo que, bueno, tirem pues, d'informe psicològic, pues, si t'has hagut de traslladar, en el cas de la ciberdelinqüència, pues, que el nano hagi hagut de marxar d'escola. Però, bueno, el tema d'allò de l'afectació psicològica, pues, igual és més difícil de valorar. Però sí, sí, totalment d'acord. Bueno, pues lo dejamos aquí. Muchas gracias, Antonia, por brillante exposición que nos ha ido muy bien en las jornadas.